Calla, Clàudia, que no són certs. Només són la teva por. No tinc por. No tinc por. No us tinc por! I aquí tenim el que no té por de res. Si no tens por de res, tampoc tindràs por d'un drac. Noies, mireu si hi ha alguna cosa a la motxilla. Sí, Jordi, una daga de vidre. Què heu fet? Ens heu vençut. No! Què heu fet? Ens les pagareu. Noies, sort que heu arribat. Per això estem, cosinets, seguim?